s'atraca el debut a la pista blava de Madrid i Rafael Nadal ja ultima els darrers detalls de la preparació. Serà demà quan voti a la caixa màgica davant del seu públic per tractar de batre el primer rival. A l'altre costat de la xarxa l'esperarà Nikolai Davidenko quasi un any i mig després. Els darrers quatre enfrontaments entre els dos tenistes han estat pel rus, mentre el manacorí encadena tres finals consecutives a la capital amb una victòria. Ara bé, aquest torneig no té res a veure amb els anteriors. És un completament diferent torneig, però sempre enjoy a lot playing home, playing in Madrid, in front of the Spanish crowd, so I am very excited to be back here in this fantastic tournament. La polèmica per la pista blava encara coatge. Basta veure aquesta imatge de l'entrenament en què Nadal defensa davant Toni els seus arguments. Gairebé tots en contra del canvi. No és l'únic tenista que es queixa, també ho ha fet Djokovic, principalment perquè no es té el consentiment dels jugadors. Encara així, l'única solució és adaptar-s'hi i quan abans millor. I'm not a big fan of the blue clay, but that's what there is today, no? And just try to adapt my game as good as possible to play well here. Novak Djokovic serà el primer en provar les noves condicions. Debut avui contra Jimeno Traver. It's definitely interesting for everybody to see what's going to happen this, you know, throughout this week. Un interrogant també per Federer. El suís debutarà demà dimecres en el seu primer torneig de terra de la temporada.